Bon dia. Gràcies per haver vingut. La veritat és que està aquí, veure tanta gent, a uno li tremolen les cames i jo crec que és el pretext del que va vindre i és que anem a rebentar les urnes el dia 10 de novembre i anem a tindre un govern com toca per al país, per a la gent i per a la terra. Faré, ho hem de fer curt perquè ho he de compartir com hem compartit moltes coses amb la Marta. Jo vinc d'Alacant, la Marta ve de Castelló i Castelló i Alacant tindran representació al Congrés dels Diputats una vegada més. Vull dir només una cosa, i és que aquí estem la gent de la proposta política. Crec que hem de llançar una proposta política a la resta de partits polítics i és passar de parlar en campanya de què se vol fer a parlar de com se vol fer, de com avançar i de com recuperar el país. Mireu, a la campanya tenim a les dretes que no estan tot el dia renyint perquè saben que van a posar-se d'acord. I en canvi, tenim a Travolta, a Pedro Sánchez i a Pablo Iglesias amb la mateixa lògica i els mateixos arguments que ens han portat aquí. Que si uno no se fia de l'altre o que si l'altre no se fia de l'altre. I crec que la proposta política que llancem nosaltres avui aquí és que la campanya no ha d'anar de reproches, no ha d'anar de coses maximalistes, sinó de plantejar com fer política útil per a fer avançar el país. I amb això, simplement dir que nosaltres som la garantia d'acordar la política útil i una representant d'això, i estic orgullós de presentar-la, és la meva companya Marta Soldi. Bé, me permetreu que li dono el bon dia a la bona gent de Castelló que esteu avui ací. Molt bon dia i moltes gràcies per acompanyar-nos. I molt bon dia, per suposat, a tots els valencians i valencians que volem, per fi, un acord. Quatre eleccions en quatre anys. Han perdut el nord. Absolutament. I per si això no és poc, ahir mateix una altra manada va ser absolta de violació i una adolescent condemnada. El delicte, veure rodejada de masclistes. Viure en un estat patriarcal i confiar en una justícia patriarcal. Ahir totes les dones vam ser condemnades i avui no hem vist banderes ni hem vist manifestacions demanant l'aplicació de la Constitució. Hem perdut el nord i necessitem ficar senderia en este desgavell. Necessitem d'una vegada per totes política útil. I ens cal política útil per a dir que la nit serà sempre nostra, però no només la nit, també els dies i també les institucions. Ens cal política útil per a dir que les dones som ciutadanes de primera. Ens cal política útil per a dir que podem estimar com volem i a qui volem. Ens cal política útil per a garantir drets laborals. Ens cal política útil per a garantir l'accés a la vivenda. Ens cal política útil per a pagar dependència. Ens cal política útil per a aturar d'una vegada per totes la situació d'emergència climàtica en la que vivim. Ens cal, ara sí, política útil per a arribar a acords. Mireu, Compromís vam arribar a la política per plantar-li cara als corruptes. Amb valentia i amb la confiança de moltíssima gent vam fer fora de les institucions als corruptes i vam ficar les institucions valencianes al servei de la ciutadania. Amb molta valentia hem segut i som garantia d'acord i de consens de la mà de persones com Mireia, com Rafa, com Vicent o com Mònica. Estem aconseguint que les institucions estiguin al servei de la gent, de la mà dels nostres diputats i diputades, de la mà dels nostres alcaldes i alcaldesses, de la mà dels nostres regidors i regidores, de la mà de tots els militants que vos deixeu la pell en els vostres pobles. Compromís som garantia de coherència, garantia de diàleg i garantia de política útil a tots els llocs on estem. I ens cal continuar. Per desgràcia, ens cal continuar plantant-li cara a la corrupció.
Però a més, el 10 de novembre li tenim que plantar cara als vetos i els egos dels irresponsables. Li tenim que plantar cara als interessos polítics. Li tenim que plantar cara al feixisme. I ens queda una setmana. Ens queda una setmana per a dir-li a la gent que cal triar. Cal triar entre partidisme o acord. Cal triar entre bloqueig o governabilitat. Cal triar entre irresponsabilitat o política útil. I nosaltres, junt amb Més País, junt amb els companys de la resta de circumscripcions, ho tenim clar. El 10 de novembre tornem a triar política útil. El 10 de novembre tornem a triar més compromís. I en som moltes. Són moltes persones valentes, són moltes persones que no tenim por, són moltes persones que el 10 de novembre li direm clar a la irresponsabilitat que ja està bé. I entre elles la companya Inés Sabanés. Bon dia a tothom, molt bon dia a totes i a tots, i un plaer poder estar avui aquí a València, perquè per a nosaltres tant la ciutat de València com la comunitat han sigut sempre un exemple de cooperació amb l'Ajuntament de Madrid, que també han pogut fer canvis molt importants. I això em fa dir que porto també una salutació de Manuela Carmena, amb qui he tingut l'orgull de treballar. I ara continuaré en castellà, per esto de que soy mestiza en estado puro, que siempre ayuda a superar, a acordar y a dialogar. Yo represento en esta magnífica cooperativa política, represento en primer término a ECUO. ECUO, desde su creación en el 2011, tuvo la obsesión o tuvo el objetivo de introducir en la agenda política la transición ecológica, la justicia social y el respeto a los derechos humanos. Desde esa perspectiva, ya en 2014, hicimos un experimento para las elecciones europeas que nos dio representación en el Parlamento Europeo con Jordi Sebastià y que ya fue una cooperativa que trataba ya de enfocar que nuestro futuro va a estar vinculado y condicionado por la transición ecológica, y lo veis aquí en esta tierra más que en cualquier otro sitio, por la transición ecológica y por la lucha por los derechos humanos. Después no pudimos revalidar esta representación europea. Por eso es tan necesario que esta forma de cooperar en política y de avanzar, como pretendemos en Más País, sea una forma de actuar para no perder espacios que hoy son indispensables para defender la política. Pues con este trabajo fuimos avanzando y fuimos avanzando también hacia lo que hemos denominado gobiernos del cambio y que hemos sido capaces de poner en la agenda política todos los elementos: transición energética, transición ecológica, biodiversidad, la transformación agroecológica, todos los elementos, el cambio, la movilidad. Por aquí tenemos al concejal de Valencia, que ha sido que ha sido un referente en la ciudad, como lo hemos sido nosotras en el Ayuntamiento de Madrid, solo que el adversario seguramente era casi tan duro como aquí, pero mucho más fuerte y mucho más irracional, porque eso es lo que ha sido el Partido Popular en Madrid. Gracias. Bueno. Y ahora
Nosotros planteamos en estas elecciones poner en el centro, las grandes transformaciones que van, sin ninguna duda, a caracterizar el siglo y el momento que nos ha tocado vivir. La transición ecológica, energética, el cuidado por el medio ambiente, la descarbonización de la economía, el feminismo y los derechos humanos son, sin ninguna duda, las grandes transformaciones que nos van a caracterizar. Y para eso van a caracterizar ese siglo. Y para eso nuestra alianza con el Partido Verde Europeo es también fundamental. El Partido Verde Europeo representa en Europa la capacidad de combatir el racismo, la xenofobia, la capacidad de combinar la transición ecológica con los derechos sociales y los derechos humanos. Lo representa mejor que nadie y ha sido capaz de parar a la ultraderecha mejor que nadie, que es precisamente lo que necesitamos en este país. No es posible que sigamos con peleas y con los reproches y las culpas cuando en realidad lo que estamos viviendo es... Por ejemplo, yo lo vivo en el Ayuntamiento de Madrid, ya voy a terminar, en la Comunidad de Madrid, en Andalucía, lo estamos viviendo. Se empieza por llamar chiringuitos a las federaciones regionales y asociaciones de vecinos, a los sindicatos, a los colectivos LGTBI. Se empieza por demonizar, por criminalizar, por llamar chiringuitos. Se continúa nombrando y leyendo nombres de prestaciones sociales en los mítines de la ultraderecha. Se continúa reforzando ideas que van a, desde luego, que son absolutamente peligrosas para nuestro país. Por eso, en nuestra ciudad, el otro día llevaron una proposición al Pleno donde a la bandera LGTBI le llamaron quiten los trapos de los balcones. Esas son las alianzas de la derecha de Madrid, esas son las alianzas de Madrid, de Andalucía. Esto es lo que tenemos que combatir con transición ecológica, justicia social, derechos humanos y todas las fortalezas que nos da este proyecto de Más País, que somos muchos y muchas. Muchas gracias. Creo que no, ni una vez voy a presentar, como me corresponde en estos actos, a la persona que me va a, que va a tomar ahora la palabra, que es el concejal maravilloso de Valencia, Giuseppe Gressi. Bueno, res, moltes gràcies, companys i companyes. La veritat és que fa goig i emoció retrobar-nos així, encara que no haguérem volgut que hi hagueren eleccions. Però estem mobilitzats i tenim ganes. I el 10N anem a fer història, com sempre hem fet. Perquè en compromís... Sabem molt bé què és anar contracorrent, contra l'ordre establert, o com dirien alguns, l'ordre natural de les coses. Un ordre que abans del 2015 pareixia intocable. Hi havia un bipartidisme reduccionista, un model econòmic que seguia provocant desigualtats profundes, que expulsava i marginava les joves, a les dones, a treballadors actius, que no garantissava els drets bàsics. Un model territorial depredador que destruïa el nostre medi ambient i el nostre paisatge. Un sistema, i així ho sabem bé, corrupte i podrit. Això ens trobàrem en el 2015. Això era la política inútil que no serveix a la gent, que perjudica la vida i no planteja cap alternativa per millorar la vida de les persones. Quan entrarem en el govern, gràcies al suport massiu de la gent, això va sorprendre a més d'un, fins al punt que encara no accepten que estiguem governant. En això estem encara.
com si no tinguérem legitimitat per fer-ho. Per al de sempre, i així ho entenem, i sabem per què, som un perill. I ho sabem bé i ho patim dia a dia. No sorprèn, a més, que no reagisquen de la manera que ho fan, amb tota mena d'entrebancs, de tergiversacions, de falsificacions, de persecucions, fins i tot de falses acusacions. No molt diferent de les reaccions que, per exemple, provoca en el patriarcat la marea violeta feminista, que reclama una societat igualitària, i així ho coneixem molt bé, la marea feminista, molt potent, és un símbol d'aquesta ciutat, finalment. O, per exemple, les joves que s'inspiren en Greta Thunberg, que ens reclamen lluitar de valent contra l'emergència climàtica. Front a això, front als qui posen entre bancs, el que no accepten la democràcia, la nostra recepta de sempre, treball, ètica, dedicació, projectes transformadors i paraula. Nosaltres mantenim la paraula, mantenim el contracte que vàrem signar en les eleccions i en els programes que portàvem, i ho apliquem a pesar de tot. I la nostra recepta és escoltar, parlar, dialogar i acordar, perquè volem fer una política útil, una política de futur, pensant en el futur del planeta, en les generacions que vindran, lidiant deveres contra el canvi climàtic, per un nou model territorial, un nou model energètic i nous models de mobilitat. I projectes que, com sabem, ja estem implantant a la nostra ciutat i estem implantant a nivell autonòmic en els governs en compromís que liderem. I, a més, que volem exportar als governs de l'Estat per aturar, per exemple, l'ampliació del port. Per replantejar la sal, per aturar les noves... per aturar, entre altres coses, les noves autopistes projectades. L'ampliació del bypass, 290 milions d'euros, que destruirà paratges protegits, o Intu Mediterrani, projectes del segle XX que no volem al nostre territori, perquè... no se pot plantejar un ministeri de transició ecològica i al mateix temps ampliar autopistes o ampliar parques d'oci que destrueixen el territori i que són pan per avui i fam per a demà. No se pot. I lo que necessitem, i ho patim dia a dia, ho patix tota la gent que treballa, és tindre noves infraestructures de ferrocarrils. Això necessitem. Això necessitem el rescat de Renfe, que patim dia a dia, que necessita inversions i no més autopistes. Perquè si no se financia en plans concretes, mai arribarem a la transició ecològica. I ho estem patint, el canvi climàtic és real i no aconseguirem la descarbonització de l'economia. Se poden plenar la boca de paraules altisonants com descarbonització, com transició energètica, però a les paraules han de seguir els fets i les inversions. Han de seguir plans concretes per fer-ho, perquè després no volem escoltar els plors que lamentant que no sabien o que no se podia fer res. Ja està bé. Per això el 10N serem decisius. Per això votarem més compromís i més país, i serem decisius per al govern que eixirà del 10N. I ara, amb tots nosaltres, una persona que no necessita presentació, amb qui obrirem les alberedes de l'esperança i retornarem l'Ajuntament a la gent, el nostre alcalde Joan Ribó. Moltes gràcies.
En primer lloc, saludar-vos, efectivament, com a alcalde de València, a tots en general, però sobretot als que heu vingut d'Alacant, als que heu vingut de Castelló, de totes les comarques del nord i del sud. Mireu, vos saludo des d'una ciutat que estem canviant. L'estem canviant ja des de fa 4 anys, cada vegada es veu més, i l'estem canviant d'una manera que han d'aprendre els de Madrid. L'estem canviant mitjançant governs de cooperació. Els haurem d'ensenyar com sabem fer-ho així. Els haurem d'ensenyar, perquè no en saben. Mireu, estem davant d'una campanya electoral amb unes dosis per a molta gent de cansanci. És cert, hem tingut ja 4 eleccions enguany. Aquestes la gent no entén molt bé perquè s'han produït. Però jo vull acudir a un acudit nostre. Els cansats fan la faena. I vull que li digueu a totes les persones que han votat a Compromís, que tenen un plantejament progressista d'esquerra, que si l'esquerra no vota, hi ha una llei en aquest país claríssima: la dreta guanya. Per tant, és imprescindible convèncer a la gent de que, malgrat que estiguem cansats de tantes votacions, malgrat que a vegades no entenguem aquesta votació, cal anar a votar, perquè si no, el que passarà és el que sempre ha passat. Jo també vull dir que és una campanya d'esperança, una campanya d'esperança per a que s'acabe aquesta situació que ens impedeix avançar. Però també és una campanya d'esperança per una altra cosa molt típica i molt específica nostra. Aquestes seran la cinquena elecció d'enguany. En les 4 eleccions anteriors, recordeu, generals, estatals, autonòmiques i municipals, es va produir una cosa que no es produeix pràcticament enlloc. Per cada vot en les eleccions més llunyanes, europees i generals, en les autonòmiques i municipals se'n produïen de 2,5 a 3. És a dir, es multiplicava hasta per 3 el número de votants el mateix dia en 2 urnes distintes. Bueno, jo crec que hem de fer una cosa: explicar-los a tothom, a totes les persones, que nosaltres sabem governar aquí, sabem arribar a acords així i també sabem fer-ho a Madrid, que no ens oblidem quan passem per Contreres, que les lleis d'aquí són les mateixes que les lleis d'allí. De veritat, no ens oblidem de que sabem fer-ho quan passem Contreres, però també una altra cosa, quan passem Contreres anant cap a Madrid, tampoc ens oblidem dels problemes d'aquest país. Tampoc ens oblidem dels problemes d'aquest país. I mireu, la gent de Compromís tenim una capacitat, que ho hem demostrat. Sabem governar en coalició. Jo crec que hem estat l'element determinant per a fer governs de coalició en els municipis, en la Generalitat. A vegades, amb complicacions, home, que són partits diferents, claro que sí. A vegades costa fer pressupostos, Mònica? Costa, efectivament, costa. Però mireu, a la vegada s'ha de dir que en esta setmana, per exemple, jo m'he reunit, no sé si 2 o 3 vegades, amb el president de la Generalitat, amb el de la Diputació, per a fer coses conjuntes. I les fem, i les fem normalment, i tiren endavant, i som capital mundial del disseny, i serem moltíssimes coses a la vegada. I les fem, i ixen. Pues una cosa molt clara, Què passa a Madrid que no saben fer-ho? Pues jo vos ho dic, és que faltem nosaltres. Per explicar-ho, faltem nosaltres. Per tant, hem de tenir una gran representació en Madrid, evidentment, per explicar-los com es fa, però també per a reivindicar. Mireu, hi ha una cosa que a mi m'agrada dir-ho sempre. No volem ser més que ningú, però volem ser com tots. Volem ser com tots. No volem
que el deute ens el tinguem que pagar nosaltres. Xe, que volem ser com Sevilla, com Barcelona, com Saragossa, com els elements. El deute de la Marina l'ha de pagar el govern estatal, com ho ha fet en la resta. I ho tornem a reivindicar, clar que sí. L'altre dia veia una gràfica del número de viatgers als trens de Rodalies, que cada dia tenen problemes. Havia baixat en 7 o 8 anys pràcticament a la meitat. I, clar, després el company Gerechi, pues cada vegada fica més gent en mobilitat sostenible, caminant, en bicicleta, en patinet, etc. Però el fallo sistemàtic de Rodalies cada vegada ens fa entrar més gent en cotxe des de fora, eixint, entrant, etc. No pot ser, senyora Balós, no pot ser la situació de les Rodalies com les tenim. És absolutament intolerable. I no podem continuar sent l'única gran ciutat que no té túnel passant ferroviari. Ni podem continuar sent l'única gran ciutat que no té un contracte programa per als seus transports públics. Però mireu, jo sé que això també ho diuen altres partits, però nosaltres ho volem fer des de l'esquerra. I ho dic amb molta claretat, des de posicions progressistes. Però des d'una esquerra que no ens conformem amb paraules boniques, en banderes, sinó des d'una esquerra que aconsegueix coses. Som una formació política que no ens oblidem dels compromisos electorals. Som una formació política que diem fent plantejaments d'esquerra i després treballem per a dur-los a la pràctica. Som una formació política que, més que a conquerir els cels, treballem dia a dia per a millorar la vida en la terra de les valencianes i dels valencians. I acabe. Ho volem fer com a valencians, des de la defensa de la nostra llengua, de la nostra cultura, del nostre territori, del nostre medi ambient, de la nostra diversitat, des de la nostra voluntat de ser valencians i espanyol en un estat de les autonomies que ha d'avançar cap a un estat federal. Moltes gràcies. Aquí presentat-ho? Bueno, doncs jo també m'he oblidat, Inés. Ara intervé la meva companya Mònica. Bon dia. Moltíssimes gràcies. Gràcies per omplir. Gràcies per la caritat, també. Saben que jo gasto molta l'aigua. Per omplir este preciós teatre, aquest espai de cultura i de llibertat. Gràcies també a la gent que vos heu quedat fora, que segurament esteu en el hall seguint això per les pantalletes. Vos tenim així dins, en el cor, també a vosaltres. Gràcies. Mireu, l'altre dia en Alacant ja vaig compartir una idea que necessite, sabeu que jo necessite dir el que sent, no? I compartir-ho amb vosaltres. A mi aquesta campanya me donava vergonya pujar a l'escenari i explicar per què la gent mos té que votar. Me donava vergonya davant d'una campanya absolutament innecessària, perquè són unes eleccions que no tenien que haver-se convocat. Què li explicava jo a la gent? I jo deia, mos van enviar a la via. Claro, això no volia dir-ho, però ja sabeu el que significa, no? Què els anem a dir que no els hagin dit en abril? Si fa 6 mesos que votaren. Però sabeu què? Totes les vergonyetes en entrar en la sala i veure l'alegria en la que mos heu rebut, totes les vergonyetes se m'han passat. Que fàcil
Que fàcil és lluitar per la felicitat de tots els dies amb gent com vosaltres que sempre respon, que sempre responeu. Gràcies. Així és que, passada la vergonya, passat l'enfado, perquè molta gent està molt enfadada, anem a reflexionar, com fem sempre nosaltres en les campanyes. El nostre lema, acordar la política útil. Podeu ficar-li una coma, també. Acordar la política útil. Les dues me valen. Perquè de què servís tindre les millors idees del món si després no ens posem d'acord per a dur-les a la pràctica? De què serveix la puresa ideològica si després no tenim ferramentes per a dur a la pràctica una cosa molt senzilla, que és que la nostra gent, la gent del nostre país, puga viure un poquet millor, en condicions més dignes? Que la nostra gent veja en la política una ferramenta útil que senta les bases per a la felicitat. De què serveix tindre les veritats absolutes si després tenim la impotència absoluta de no posar-ho en pràctica? La política... Jo tinc la sensació que la política parla molt i escolta poc. Perquè quan uno se senta en un altre a acordar, el primer que té que tindre clar és que així ningú tenim la veritat absoluta. Lo segon que té que tindre clar és que tot el món te pot ensenyar algo. Per molt soberbi que sigues, has de pensar que qualsevol persona te pot ensenyar algo. Segur. Quan uno se senta a parlar, a intentar convèncer a un altre, la primera premissa és que té que estar disposat a que el convencen a ell també. I tot això és el que ha fallat en estos 6 mesos. Que aquí no s'ha escoltat ningú. Que aquí tot el món ha anat pensant que tenien les veritats absolutes. Que allí, aquí n'hi havia molta testosterona i molt poca oxitocina. Senyores, senyoros. Ningú. Sí, l'oxitocina és que te dona així un puntet molt feliç i molt relaxant. És una hormona que tenim les dones. Que, pues, que te prens les coses així amb més alegria i no t'és tot tan greu i s'acaba el món, cada 5 minuts s'acaba el món. Relaxeu-vos, no? Pues menys testosterona i més oxitocina. No? Sabeu lo que ha passat estos 6 mesos? Que aquí uns s'han empenyat en guanyar un relat i s'han oblidat de la realitat. Perquè si hagueren mirat als ulls els milers d'homes, dones, xiquets i xiquetes que necessiten un govern que posen al centre les persones, si hagueren tingut això com a objectiu i no veure qui guanyava el relat, no penseu que hagueren tingut govern els 2 mesos de les eleccions? No penseu que si hagueren avantposat els seus egos la vida real de la gent real, haguérem tingut govern? Això és el que ha passat, que estos senyors no entenen. Que la política no està per guanyar relats, sinó per a canviar i transformar realitats. I ara anem a altres eleccions. Un senyor que s'ha presentat no sé quantes voltes a la investidura i no ha aconseguit els vots. I tot el món té la culpa. Tot el món té la culpa, menys ell. Això és com el suïcidi a l'autopista. Diu, n'hi ha un suïcidi a l'autopista en contradirecció. Però Pedro Sánchez diu, no, no, miles. I entonces dius, no, igual eres tu. Igual eres tu. No? Presenta un pressupost, no aconseguís els vots, pam, abans eleccions, molt bé, ja tens els vots i tens els vots i la gent te vol fer el president. Jo ja començo a dubtar que este senyor vulgui ser president, perquè li va caure la línia del bingo en la moció de censura, però el bingo sencer no és capaç de fer-lo.
És com si ell cada volta li donara un, com una espècie de pànic escènic i diguera, ai, no, que no me voten. Però si tot el món te vol votar i tens majoria i no te voten, no hauries de fer un pensament? En sèrio ho dic, eh? No hauries de fer un pensament? Perquè qui, tenint els vots per ser president, li dona una segona oportunitat, una revàlida, al trifachito? Qui, en su sano juicio, podent ser president, li dona una segona oportunitat? Bueno, pues así estem. Cuidao, que si aprofiten l'oportunitat els de Colón, la plaça Colón, no l'home este que anava per allà en els vaixells, els de la plaça Colón de Madrid, si li donen una segona oportunitat i la tenen, no patiu, que ixos en un mes tenen govern. Però ixos tenen govern en un mes perquè no els interessa la vida de la gent. La seva argamassa és el poder i repartir-se el pastís. I quan tu no t'interessa les polítiques que vas a fer, sinó simplement estar en el poder, en aquesta concepció masculinitzada del poder, que és el poder com a substantiu, per poder mirar a la gent per damunt del muscle i de pas seguir fent les polítiques de los amiguitos i que els que més tenen cada volta tinguen més, en 5 minuts se posen d'acord. Se senten, repartixen la tarta, esto pa ti, esto pa ti, esto pa mi, ara nos hacemos la foto, que el de Vox no aparezca, però nos lo hacemos por separado, per a pim, pam, pum, pam, i ahí esteniu en Madrid i ahí esteniu en Andalusia. Que així sabem molt bé el que és això, que els hem tingut 20 anys en la Generalitat i 24 anys en l'Ajuntament de València. I sabem molt bé el que significa això. Perquè ells no necessiten escoltar-se ni debatre idees, això té igual, és el poder. I tu també dius, i què han fet estos? Perquè Pedro Sánchez, a lo tonto, a lo tonto, porta un any i mig governant. A veces en funciones, a veces sin funciones, però al final dius, vale, quan heu estat en funcions, heu estat... i quan estàveu con funciones, què funciona habéis hecho? Perquè digueu-me, en un any i mig què han fet? Han tret a Franco, que ja era hora, però han tardat un any i mig. I això que estava mort. Un any i mig per traure la mòmia. Ja dic, ja us, i això que estava mort, imagineu que no. Total, que en realitat fas un repàs i dius, no sé, tampoc per què vols el govern en solitari si es veu que tampoc tens moltes idees quan estàs governant en solitari, no? Per tant, quan nosaltres parlem de la política útil, ho diguem des de l'experiència d'estar posant en pràctica aquestes polítiques útils des dels ajuntaments, des de la Generalitat, des de les diputacions. No són paraules les que venim a dur. Nosaltres venim en les mans en fets. Perquè per a nosaltres la política efectivament està per a canviar realitats. I què, en què se tradueix això? Mireu, l'últim informe en 2018, 223.000 valencianes i valencians van eixir de la pobresa severa al nostre país. Això! Això és la política útil. Això és millorar la vida de la gent. I només en 8 mesos d'entrada en vigor de la llei, és a dir, en el 2018 la llei nova que vàrem aprovar de renda valenciana d'inclusió, que és un exemple en Espanya, en 8 mesos hem aconseguit que 223.000 persones isquen de la pobresa severa. Això és la política útil. La Comunitat Valenciana és la primera en creixement dels serveis socials. Hem crescut un 83% respecte de 2015, pràcticament hem doblat l'esforç en polítiques socials. La primera comunitat d'Espanya en creixement. És de veres que era el que pitjor estava després de 20 anys de destrosses socials del Partit Popular. En educació som els segons que més creixem de tota Espanya. Campions en polítiques socials, campions, subcampions en educació. Això són les polítiques útils. Per què té que servir la política? Per a que els xiquets tinguin més beques de menjador. 40.000 xiquets més tenen ara beca de menjador que abans no la tenien.
Per què té que servir la política útil? Perquè els pares i mares en setembre no tinguen que estar penant d'on trauen els diners pels llibres escolars, perquè en este país tot xiquet, tota xiqueta té drets. Per a què serveix la política útil? Per a poder llegir amb l'orgull a mi ser alcalde que teniu al front i la regidora de serveis socials que la ciutat de València per primera volta en la història ha acabat amb la llista d'espera de la teleassistència de les persones amb dependència. On està? No la veig. Isa, I love you. No te veia. Que estàs ahí vestida de molt fosqueta i no te veia, Isa. T'estime. Per això serveix la política útil, per a millorar la vida de la gent, sobretot d'aquella que més ho necessita. Es tornen a construir residències públiques per a persones majors. Hem dit que la sanitat i la salut no és un negoci. Crec que hem sigut el primer govern de la història de la política occidental que ha fet el camí contrari des dels anys 80. Tot se privatitza i nosaltres hem revertit per a lo públic el Departament de la Ribera. La política útil és seguir reivindicant front a Madrid que no volem ser ciutadans de segona, que no volem ser més que ningú, però estem farts de ser sempre els últims en tot, que així n'hi ha un poble que està de peus i que ja està bé de que se'ls maltracte. Senyor ministre Ábalos, que escolte, quina manera d'amargar-lo des de juny, que obris la premsa, entrevista a Ábalos, i li diuen, i el finançament? No? Com deia aquell, i l'europea, i el finançament? Diu, bueno, pues el finançament, pues ja se verà, però habrá que hablar del cumplimiento del déficit. I tu dius, hola? Però com anem a complir el déficit? Si mos esteu negant el pa, diga-nos, senyor Ábalos, a quants xiquets traguem dels col·legis, a quanta gent li diguem en porta d'urgència que no els podem atendre. Que no compten en compromís per això. Que no compten en compromís per això. La política útil és saber que cada euro que invertim en polítiques socials té un retorn per a la societat. La política útil és el que fa el conseller Climent des de la Conselleria d'Economia Sostenible, que és dir que l'economia té que estar al servei de la vida i no al revés. I parlem de polítiques d'econovida en un canvi profund de model productiu que té que avantposar la transició ecològica de l'economia, la descarbonització famosa, que s'ha de descarbonitzar l'economia i descabronitzar la política. Això també. Transició ecològica, la política de les persones que cuiden a persones, la cultura, conseller Marçà, com a motor econòmic, com estem fent així, i la innovació, la investigació i el desenvolupament, com a valor afegit, front a una economia que en este moment, una dialèctica econòmica, que és ni siquiera pan para hoy, és lucres grandíssims per a l'1% de la població, hipotecar el futur dels nostres fills i filles. Per això, la diferència de la ciutat de València, com se nota que hi compromís té l'alcaldia? Sobre les runes de la Copa Amèrica que s'està construint, el Centre d'Alimentació Sostenible de Nacions Unides, perquè vivim en un món que mentre la gent se mor de fam, altres estan sobrealimentats. Perquè les polítiques de canvi de transició ecològica ja no són una qüestió només de justícia social. En aquest moment ja són una qüestió de supervivència. Mireu, el panell de canvi climàtic que s'ha reunit recentment, les conclusions posen els pèls de punta i diuen que l'any 2050 la vida en aquest planeta, per als éssers humans, va ser molt complicada. Jo vos dic una cosa, els que esteu a la sala i teniu fills. Calculeu quina edat
tindran els vostres fills en 2050. Jo ho he fet. I se me posen els pèls de punta. Estan els xiquets en els carrers dient-nos: vosotros morireis de viejos, nosotros por el cambio climático. I són els nostres fills. Ja seria indecent i canalla fer polítiques que hipotequen a les generacions que vindran este planeta i la vida futura. Però si damunt són els nostres fills, és profundament estúpid que són els nostres fills. I volen el senyor Ábalos. Senyor Ábalos vol soterrar una pastilla de formigó en el port de València del tamany de la Malvarrosa. Imagineu-ho en metres. Una pastilla sencera de formigó ahí a fonar, pum, en el port. A fer-li el cul gros a una gran empresa, que està peleant una altra gran empresa, que ja veus tu que mos vam nosaltres això. I volen que se fiquen 400 milions de diners públics en això. En 400 milions, sabeu què? Se paga la dependència de tot l'any de tots els valencians i valencianes que estan al sistema de temps. Ja m'ha calorat. Ui, què direu? Què mania li tens a Ábalos? No és que li tinga mania, però és que diu unes coses. Per tant, les polítiques ambientals són fonamentals de primer ordre. I per això jo vull que agrair a una persona que ha tingut la generositat de dir-nos que sí a Compromís Més País per estar en la candidatura, que és una lluitadora per la sostenibilitat ambiental, que és una lluitadora del feminisme i que jo vull que puja així, li vegeu la cara perquè és fantàstica. Picó, puja! Moltes gràcies, moltes gràcies. Impressiona molt estar ací, impressiona molt escoltar a totes les persones que han parlat abans i per a mi és un honor haver rebut la vostra telefonada perquè, com sabeu, Compromís està ple d'amics i amigues i persones admirades durant molt de temps pel vostre compromís i per la vostra valentia. Aleshores, només vull dir que per a mi, amb una trajectòria, molts de vosaltres me coneixeu, amb una trajectòria de quants anys, 20 anys o més, d'estudi i de comunicació del medi ambient, considero que és fonamental que la sostenibilitat inspire les noves polítiques, les polítiques que van a fer-nos més competitius, però també més responsables amb el nostre paisatge, amb el nostre medi ambient, i també per les persones, perquè aquest model canvi m'ha encantat de descabronitzar, però crec que té molta força perquè parla del sistema patriarcal, parla d'una economia que no pensa en les persones que estan cuidant els més vulnerables i crec que el medi ambient ha d'inspirar aquest canvi, que és molt complicat i el periodisme ambiental també ho ha sigut sempre, perquè n'hi ha molts poders econòmics, el capitalisme frena moltes polítiques ambientals. Aleshores, per a mi va ser una responsabilitat enorme estar així amb vosaltres i vos agraïs molt aquesta confiança en mi. Gràcies. La Picó s'ha pensat que això és acabar la campanya ja, el 10-NS vota, tal. No, no, és que t'anem a fer diputat. És que te'n vas a Madrid. Te'n vas a Madrid. Efectivament, els mateixos que maltracten la terra maltracten a les persones, perquè la dialèctica del maltracte sempre és la mateixa. I per això necessitem polítiques que cuiden a les persones i que cuiden de la nostra terra. I efectivament, alcalde, ha sigut una setmana complicadeta, eh? Això jo he entrat en la sala molt blaneta, quasi m'he fet plorar,
però ha sigut una complicada setmana, no? I un final de setmana de traca. Però li vam dir molt clar als nostres socis de govern, als que els tenim molts defectes, li vam dir dues coses. Una, no volem governar contra vosaltres, volem governar amb vosaltres. I segona, no mos toqueu la gent, la terra i el país. I a partir d'ahí podem acordar-ho tot. I la política útil. La política útil són les polítiques d'igualtat. Són les polítiques que posen el foc en un sistema patriarcal. Són les polítiques que lluiten contra la violència de gènere, perquè una societat que mata les seues dones és una societat que està malalta i que hem de curar, que hem de sanar. I nosaltres, des del 2015, hem multiplicat per dos la inversió en violència de gènere per a lluitar precisament contra aquestes estructures patriarcals que fan que les relacions no siguin igualitàries. I hem estès en el Pacte Valencià contra la violència de gènere i masclista molt més enllà de la violència de gènere, la violència contra les dones, amb aquestes agressions sexuals de les que parlava Marta, que se convertissin en abuso perquè una xiqueta de 14 anys resulta que estava drogada i borratxa, i entonces ja no era violació, i entonces ja 5 tios no són una intimidació i un en pistola. Si això no és intimidació, si això no és agressió sexual, que baixa Déu i ho veja. La política útil és cuidar-nos, és governar precisament sabent que l'objectiu primer és la vida de la gent. I moltes voltes, efectivament, te tens que tragar sapos, alguns com a rodes de molín, i te'ls tragues. Perquè per damunt de tot està que governar té que tindre com a conseqüència les polítiques de la felicitat de tots els dies. Les polítiques que poquet a poquet van fent xicotets canvis, però xicotets canvis irreversibles, que en acabant són tota una revolució, perquè la revolució són aquests xicotets canvis irreversibles que ningú podrà tirar ja més enrere, ningú podrà fer que els xiquets tornen a pagar els llibres, ningú podrà parar el sistema de la dependència, ningú podrà tornar a les polítiques de maltracte del passat, perquè hem fet una xicoteta revolució en aquest país i l'hem fet amablement. I ho hem fet els que sabíem batallar quan érem oposició, però que totes vos convide a que repasseu les intervencions que fèiem en les Corts Valencianes en 2011, en 2012, en 2013, en 2014. Totes i cadascuna de les coses que diguérem ara les estem posant en marxa des dels governs, perquè, a més, pensem que és decent en política dir i fer el mateix i no dir una cosa en campanya i no va oblidar-se quan passa la campanya. Per això, amics i amigues, anem a seguir fent esta revolució de les xicotetes coses irreversibles i anem a seguir-la fent amb un somriure. Crec que per ahir per les cadiretes teniu un munt de somriures. Doncs aneu preparant-los, perquè anem a omplir els urnes de somriures amb més compromís, més país, perquè el 10 de novembre anem a tornar a donar la campana. Vinga, el seu i seus somriures, que anem a rebre ara. El seu-los. Va. El seu, els somriures. Vinga. El seu, els somriures. El seu-los. Perquè... Segon, els somriures, els aplausos, només els somriures, perquè vamos a recibir, i tengo el honor de presentar, no baixeu els somriures, home, que és el recibimiento. Ahí, ahí. Tengo el honor de dar paso a una persona que ha sabido distinguir que la política útil és aquella que lucha contra gigantes, y no contra molinos. Es una persona que sabe que hay que plantarse frente al poder y ser contundente en el fondo, pero que eso no está reñido con ser amable en las formas. Es una persona que ha sabido que la humildad abre muchas más puertas que la soberbia
y es una persona que sabe que una sonrisa alegra mucho más los corazones que un gesto severo. Y por eso se ha unido con nosotros en esta gran sonrisa Íñigo Errejón. Així de l'emoció que s'encarrega els micros abans de començar, que hauria sigut una bona manera de començar. Bueno, moltíssimes gràcies, companys i companyes. Moltíssimes gràcies a tots els que heu ajudat a difondre aquest acte, a tots els que heu ajudat a organitzar aquest acte, a tots els que esteu organitzant els repartiments de propaganda, a tots els que esteu fent una campanya durant la qual no ens convidaran als debats. En molts dels debats no estirem. En molts dels espais publicitaris, dels spots o fins i tot de les banderoles, a les faroles, nosaltres no estarem. No hi serem, però us tindrem a vosaltres, a tots els que esteu organitzant la possibilitat de que hi hagi una candidatura que ajudi, que contribueixi al desbloqueig, a la política útil, al servei de les persones. I moltíssimes gràcies també a tota la gent que heu vingut des de fora de València, a tota la gent d'Alacant, i us demano disculpes perquè l'altre dia vaig haver de marxar abans de temps, a tota la gent de Castelló, que després estirem allí, primera, per veure si és veritat el que diu sobre l'arròs, soc madrileny, hem de fer aquestes bromes, però segona, per una cosa encara molt més important. A Castelló ens estem jugant l'últim escó entre Vox i nosaltres. I serà un plaer que sigui Marta la nostra diputada i que ho sigui gràcies a haver-la portat, a haver-la tret l'últim escó als senyoritos de Vox. Però m'ha donat la paraula una persona que és vicepresidenta de la Generalitat Valenciana, però que és també una referència personal i política. És una referència... És una referència sobre la manera de fer les coses. No només sobre la manera de dir-les i d'explicar-les, i s'ha sortit en aquest discurs i ens ha emocionat a tots, sinó sobretot sobre per què val la pena fer política. Per què val la pena estar compromès? Per què val la pena donar un pas endavant, fer un pas endavant i estar compromès amb una política al servei del poble i al servei de les persones? Des de ja fa anys, Mònica em va ensenyar, jo ha dit ella mateixa durant el discurs, que la política útil és la política que fa petits miracles. És la política que té un horitzó de transformació molt clar, que té les coses ben clares i que sap perfectament on volem arribar, però que no perd temps en proclamar-ho, en les discussions d'etiquetes, en les discussions de les paraules, en fer-se cops al pit. És la política que està decidida a demostrar que nosaltres podem fer una cosa molt més radical i molt més revolucionària que proclamar que els de dalt, que els de sempre, han fet les coses de manera injusta, de manera chapucera i de manera ineficaç. És la política que és capaç de demostrar que nosaltres la podem fer de manera eficaç, que nosaltres la podem fer de manera sostenible, que nosaltres som capaços de fer una política al servei de la gent i que nosaltres som capaços de posar ordre on ells han posat desordre, injustícia i maltractament a la terra i al territori. Ho dic en un moment en el qual el govern de la Generalitat Valenciana ha presentat uns pressupostos en els quals estan reflexats tots els diners que l'administració espanyola, que l'administració central encara té per pagar als valencians i a les valencianes. I els ha presentat dient que falten, almenys en aquests pressupostos, 1.300 milions d'euros,
justament el mateix dia que el govern espanyol ha presentat que ens gastaríem, perquè no s'ho gasten ells, sinó que ens ho estem gastant tots nosaltres, 1.700 milions d'euros en el rescat del Castor i de Florentino Pérez. Necessitem un govern espanyol al servei de les persones, al servei de les comunitats autònomes i dels governs valents, perquè els nostres diners vagin primer i sempre en primer lloc per les necessitats de les persones i no per les necessitats dels privilegiats, que ells ja porten segles tenint governs al seu servei. I avui presentem una cosa que és molt més important i molt més gran que una aliança. Anem junts des de Més País, Más País, Equo, la Junta Aragonesista i Compromís, no només per tenir un grup parlamentari molt important, per desbloquejar la política espanyola, per aconseguir un govern progressista que cuidi del medi ambient, que cuidi de la terra, que cuidi de les persones, que posi les polítiques de nou al servei de la vida i no al servei dels interessos dels partits. Anem junts també per inaugurar una temporada política nova, un cicle polític nou a l'Estat espanyol. I anem junts perquè des de fa temps van començar a teixir complicitats en mítings que recordareu, en jornades que recordareu, fent un estil de política que, malgrat les diferències, i home, les diferències de la política que nosaltres vam començar a fer a Madrid, de la política que vosaltres vau començar molt abans a fer aquí al País Valencià, una política que expliqui a tanta gent que està decebuda, que està cansada, que està farta, que no sap què farà i si es quedarà a casa, que hi ha una opció política que és capaç, al mateix temps, de mirar molt lluny i de fer passos endavant cada dia. De mirar molt lluny i de tenir molt clar l'horitzó de transformació, però al mateix temps de fer passos endavant cada dia per millorar la vida de la gent. Fa molt de temps em va dir el president, ara expresident Mujica, a l'Uruguai, que ningú ens discutia a l'esquerra si nosaltres érem capaços d'oferir horitzons o transformacions de futur per d'aquí un segle, per d'aquí 10 anys. Que la nostra feina havia de ser la demostració quotidiana de que som capaços, de que tenim el coneixement, de que tenim el sentit comú i de que tenim la força per transformar la vida de la gent des de demà mateix, cada dia. I vosaltres, aquí, a molts ajuntaments, començant per l'Ajuntament de València, però també a la Generalitat Valenciana, en tota la política útil que porteu dècades fent, sou un exemple de que nosaltres no només sabem denunciar, sabem gestionar les coses de manera diferent i ho sabem fer al servei del poble. Per això, avui, i recordant una altra vegada un poeta honorable, nosaltres avui no hem omplert un teatre, en un teatre preciós, en un dia preciós a València, només per unes eleccions, sinó per dir que no hi havia a València dos amants com nosaltres. Ahir va haver un debat. Ayer hubo un debate que se podría haber celebrado en abril, o en mayo, o en junio, o en julio, o en agosto, o en septiembre. Era el debate de los mismos del bloqueo, haciendo exactamente las mismas cuestiones. Es un debate en el que seguramente los medios de comunicación y las redes sociales reflejarán muchos zascas y muchas frases ocurrentes y muchos intercambios, eso, de gracietas y de zascas entre unos y otros. Al Partido Popular no hay que darle zascas, al Partido Popular hay que mandarle a la oposición. Y a los señoritos de Vox no hay que darles zascas, a los señoritos de Vox lo que hay que hacer es no regalarles segundas oportunidades. Porque los zascas y las ocurrencias están bien y hacen fortuna seguramente en las redes sociales, pero los zascas no pagan la dependencia. Los zascas no paran la reforma laboral.
Los TASCAS no garantizan que haya un Estado emprendedor que se ponga manos a la obra para desarrollar una transición ecológica con justicia social que nos haga ser capital en Europa de la producción de energía limpia, de la producción de alimentos sanos, saludables, de proximidad, generando empleo pegado al territorio. El conjunto de TASCAS y de gracietas sirven para llenar algunos minutos de televisión, pero todos los que se reunieron ayer en un debate les han sobrado minutos de televisión, les han sobrado spots, les han sobrado minutos de oro, les han sobrado mítines, y lo que les ha faltado cuando llegó la hora de la verdad fue sensatez, sentido común y pragmatismo para hacer un gobierno al servicio de los trabajadores, para hacer un gobierno al servicio de las familias que más lo necesitan, al servicio de cuidar la tierra, de cuidar de las familias, de defender a la gente de abajo, que no se puede permitir más bucle, que no se puede permitir más repetición electoral. Nosotros no estuvimos en ese debate y no estaremos en el debate del próximo lunes. Pero vamos a ver si tenemos un poquito de suerte y nos contestan para el próximo lunes. Entre todos los minutos que tendrán en el próximo debate, los mismos que se presentaron a las anteriores elecciones y que fracasaron en producir un gobierno al servicio de las familias trabajadoras, a ver si tenemos suerte y nos contestan. Desde aquí va una propuesta. Hay gente que ha dicho que hay que hacerlo por ley. Yo creo que basta con la honestidad y con la propuesta que vamos a lanzar y que vamos a poner encima de la mesa. Si nos habéis llevado una repetición a segundas elecciones en el 2019, a las cuartas en 4 años, si de estas elecciones nos sale un gobierno progresista al servicio de la gente, ¿no creéis que a lo mejor todos los que no hayamos sido capaces tenemos que dar un paso atrás y no volver a presentarnos? Yo creo que los dirigentes políticos que no son capaces de producir gobierno al servicio de la gente deberíamos dar todos un paso atrás. Yo me comprometo y estoy esperando que se comprometan los demás. Si no hacemos nuestro trabajo, si no servimos no para llenar auditorios ni para llenar minutos de televisión, sino para poner en marcha políticas que aseguren a la gente que la próxima crisis nos coge con protección social, con diversificación económica, con redistribución de la riqueza, con justicia fiscal, con combate a la violencia machista, con la garantía de que somos un país solidario que cuida de su gente en las buenas y en las malas. Si no estamos a la altura, yo creo que todos deberíamos dar un paso atrás y dejar paso a gente que lo sepa. Ahí está mi compromiso. Espero que cojan el guante. Yo sé que los dirigentes de los partidos y los partidos políticos y sus aparatos pueden aguantar en bucle. Quienes no puedan aguantar el bucle de la repetición electoral y del bloqueo son las familias trabajadoras españolas. Y los únicos que tienen interés en la repetición electoral, en el cansancio y en la desmovilización son el Partido Popular, que paga fake news en campañas falsas en las redes sociales. Son los señoritos de Vox, que esperan una segunda oportunidad. Y hay una referencia al Partido Popular que parece que está queriendo que se escurra el bulto y que de esto ya no se hable más en campaña electoral. El señor Casado tiene todo el derecho del mundo a que su partido se gaste miles de euros en fomentar la abstención, el cansancio y la desmovilización de la gente de izquierdas, de la gente progresista. Tiene todo el derecho del mundo a hacerlo. Pero, señor Casado, hay que dar la cara. Y en esta ocasión parece que le han pillado. Usted dé la cara y haga una campaña diciendo: la única oportunidad que tengo de ganar es que la gente progresista se quede en casa, se desmoralice, piense que ya no vale volver a votar porque han traicionado su voto, porque no ha habido responsabilidad. Señor Casado, usted vaya de cara diciéndole a la gente progresista que no tiene que ir a las urnas, que nosotros iremos de cara para decir que revalidamos la victoria de abril, pero esta vez no para que la tiren por el retrete, sino para convertirla en gobierno progresista al servicio de la gente. Y això passa per una qüestió bàsica d'aritmètica i de pragmatisme polític, que bàsicament es resumeix en la situació de que a Múrcia, a Andalusia o a Madrid, quan les dretes tenen majoria, ells pacten, ells acorden. I és clar que tenen diferències i les continuen tenint. A Madrid tenim dos governs que es peleen, es barallen entre ells, que no es posen d'acord. A Madrid tenim dos governs que només s'han posat d'acord en fer més gran el govern, repartir més conselleries, repartir més càrrecs per als seus. Però ells, quan tenen més escons, quan tenen un vot més, ells sempre acorden, ells sempre pacten. La diferència és que quan la gent progressista guanya a les urnes, això ho van convertir en una derrota a les negociacions i al Parlament. I nosaltres estem en aquestes eleccions per garantir que aquesta derrota no es torna a repetir.
En primer lloc, perquè hi ha molta gent que estava pensant en abstenir-se, que no sabia si anar a votar, que estava cansada, que estava decebuda, que es sentia traïda i que ara ens està dient a cada acte, a cada ciutat, en cada estació de tren, gràcies per haver fet un pas endavant, perquè ara tinc una opció de vot que sé que respectarà la meva voluntat, que quan jo voto no és per votar líders ni per votar sigles, és per votar polítiques al servei de la gent i per això cal la possibilitat, el pragmatisme i el sentit comú de formar un govern. I en aquest sentit, aquesta campanya electoral no pot ser una campanya electoral per repetir aquesta mena d'actuació de Pimpinela entre Sánchez i Iglesias. Això no pot tornar-se a repetir, perquè si repeteixen el mateix camí, repetiran els mateixos resultats. Si ja comencen a fer campanya de la mateixa manera que van fer les negociacions que ens van portar a una repetició de les eleccions, no cal ser adivino per saber que ens portaran al mateix lloc. I en aquest sentit cal demanar honestitat. Jo no comparteixo la seva posició, però Iglesias ha sigut honest. Ha dit, mireu, si nosaltres no tenim els 4 o 5 ministeris que volem, tornaran a haver-hi eleccions. Vox tornarà a tenir una tercera oportunitat. Jo no ho comparteixo, però ha sigut honest. I cal demanar-li la mateixa sinceritat al senyor Pedro Sánchez. Senyor Pedro Sánchez, vostè ha de deixar de fer malabares. Vostè l'ha d'explicar als votants progressistes d'aquest país si vostè renuncia o no a la possibilitat de demanar-li una abstenció, vosaltres li diríeu una abstenció tècnica al senyor Pablo Casado. Vostè ha de deixar de tenir titubeos sobre la política fiscal, sobre el federalisme, sobre la política social, perquè hi ha coses que s'han de tenir molt clares, si no les té vostè clares en campanya electoral, no m'ho vull ni imaginar després l'endemà en un govern. Sobre la política fiscal parece que han retrocedido, han dado pasos atrás y han dicho que esto de la justicia fiscal, es decir, que no podemos seguir siendo un país en el que una pyme puede estar pagando al final en el tipo efectivo hasta un 15 o 16% de impuestos de sociedades, mientras que las grandes superficies pueden estar pagando un tercio, un 5 o un 6%. Sobre esto hay que tener las cosas claras. Usted no puede volver a tener dudas y no puede titubear sobre el federalismo, que parece que lo quitó, luego le dijeron que lo incluyera, luego resulta que no lo dice. Señor Sánchez, a lo mejor se lo tienen que explicar, pero en nuestro país el federalismo no tiene que ver con enfrentar unos pueblos con otros. Tiene que ver con garantizar la prestación de servicios, la igualdad de derechos, acercándolos al territorio y garantizando que son los gobiernos de las comunidades autónomas los que los prestan. En España un desarrollo en sentido federal fue siempre de la mano con un desarrollo de las políticas del Estado del Bienestar y de la protección social. Por eso el señor Montoro comenzó sus recortes atacando a las ciudades y atacando a las comunidades autónomas. Federalismo, empoderamiento de las ciudades es lo mismo que protección social, es lo mismo que protección del territorio. Es una vergüenza que sigamos teniendo los presupuestos del señor Montoro, que se tiene que estar riendo de nosotros. Y de nuevo, sobre Montoro no hay que hacer chistes, sobre Montoro no hay que hacer zascas, sobre Montoro hay que tener el sentido común y el pragmatismo como para acordar unos presupuestos que nos hagan pasar página de la etapa más negra, más corrupta y más injusta que ha vivido nuestro país y que todavía sigue vigente. Y en este sentido damos un paso adelante, porque no se les puede dejar solos. Porque la última vez que a Sánchez y Iglesias les dejamos solos, nos llevaron una repetición electoral que es una lotería que le ha tocado al Partido Popular y a Vox. Y es necesario poner sentido común, es necesario poner seriedad y sobre todo es necesario poner compromiso con nuestro pueblo y con nuestro país para garantizar que la mayoría progresista, si todos vamos a votar, se convierte en políticas al servicio de la gente. El otro día el Tribunal Constitucional falló una sentencia absolutamente vergonzosa que dice que si durante 2 meses has tenido 9 bajas médicas firmadas por un médico, justificadas durante 2 meses, faltas 9 días a trabajar porque estás enfermo, te pueden despedir y ese despido es legítimo. Es una absoluta vergüenza por parte del Tribunal Constitucional, pero eso ha sido posible porque la reforma laboral de la desvergüenza del Partido Popular sigue vigente, porque no ha habido la sensatez para derogarla al servicio de los trabajadores. Y cuando las fuerzas progresistas no tienen la capacidad
de llegar a un acuerdo, de anteponer los intereses de las familias trabajadoras y de clase media por delante de los intereses de las islas, ya sabemos lo que pasa, ya sabemos cuál es la otra alternativa. Quienes visteis ayer el debate, es posible que vierais las risas del señorito Iván Espinosa de los Monteros cuando se decía que en España seguía habiendo más de 100.000 compatriotas enterrados en fosas comunes que no han podido ser identificados. Y el señorito Iván se reía. Al señorito Iván le tenemos que decir, en primer lugar, hombre, que a ver si pudiera solucionar sus problemas con respecto a las casas que construye sin permiso y con respecto a los títulos que falsifican. Y en segundo lugar, que de nuestros muertos no se ríe nadie. Que de los demócratas, de la gente que luchó por la libertad, de la gente que defendió la democracia en España, de la gente que se la jugó, no se ríe nadie. Resulta que mientras nuestras abuelas y nuestros abuelos estaban defendiendo la libertad, la democracia, la justicia social y la soberanía popular, parece ser que el abuelo del señorito Iván estaba firmando sentencias de muerte para las 13 rosas. Al menos tenga usted la decencia de respetar a la gente que en este país defendió la libertad. Va a haber que enseñarle respeto a los señoritos de Vox, y hay que enseñárselo en los actos y hay que enseñárselo después conformando gobierno. El otro día, el señor Abascal leía, intentando exaltar el odio, leía en un mitin una lista de personas que recibían prestaciones sociales o protección social. Empezaba por la A, y lo leía porque por la A resulta que les haya muchos apellidos de gente que vive aquí, que trabaja aquí, que paga impuestos aquí, que sostiene las pensiones aquí, pero resulta que tiene apellidos de fuera. No sé en qué provincia estaba, pero empezó por la A y se le olvidaron dos apellidos. Abascal padre, en los papeles de Bárcenas, por recibir 2 millones de pesetas. Abascal hijo. Abascal hijo, 82.000 euros al año en un chiringuito creado por Esperanza Aguirre, que según él mismo no hacía absolutamente nada y cobraba más que el presidente del gobierno. Señores de Vox, la próxima vez que quieran ver qué es lo que nos sale caro a los españoles, la próxima vez que quieran ver en qué se nos va el dinero a los españoles, háganos a todos un favor. Déjense de estimular el odio cobarde y miserable de los pobres entre sí. Déjense de estimular el racismo y la xenofobia. Dejen de intentar enfrentar a la gente trabajadora entre sí, tenga el apellido que tenga y haya nacido donde haya nacido. La próxima vez que ustedes se propongan recortar en dinero que se nos va a todos los españoles para cosas que no sirven para nada, no se vayan muy lejos en el alfabeto. En la letra A, Abascal padre, el de los papeles de Bárcenas, Abascal hijo, el de los chiringuitos de Esperanza Aguirre. Tengan un poquito de vergüenza, señor de Vox. Aquesta campanya serà, és curta ja, queda gairebé una setmana, i és una campanya que arriba en un moment, bueno, de cansament, de molta gent decebuda, de molta gent que s'està plantejant si anirà a votar. Lo cert és que estem en el temps de descompte. I no estem en el temps de descompte només per fer un govern, que també. Estem en el temps de descompte també per saber com afrontarem la següent dècada dels anys 20, del segle XXI. Estem en el temps de descompte per saber què farem amb els dos reptes més importants que tenim per davant. Com cuidarem de la nostra terra i com cuidarem de la nostra gent. Pel que fa a les polítiques que cuiden de la nostra terra. He escoltat que, bueno, i avui s'ha confirmat que Pedro Sánchez ha oferit Madrid com la seu de la propera cumbre del clima. Que jo li recomanaria al senyor Almeida, alcalde del Partit Popular de la Ciutat de Madrid, que se tome esos dies de baja laboral para no tener que pasar la vergüenza de explicarle a la gente que quieren acabar con Madrid Central los mismos días que desarrolla la cumbre del clima. Però a veure si és possible que quan arribi aquesta cimera, que quan arribi la cumbre mundial del clima, ens agafi amb un govern, però no amb un govern per fer entrevistes com a president del govern a la Moncloa, sinó amb un govern per fer polítiques, amb un govern per governar. A veure si és possible que quan arribi aquesta cumbre ens agafa amb un govern que és valent, que és decidit
i que dona passos endavant per desenvolupar la transició ecològica, la transició energètica i el canvi de model productiu al nostre país. A veure si és possible que no només per fer-se la foto, no només pel postureo, sinó també per agafar, per no perdre aquest tren, que és possiblement un dels trens més importants del futur, quan arribi la cumbre del clima, no ens agafa només amb un president que es fa fotos, sinó que ens agafa amb un govern que està decidit a generar, no em surt la jodida palabra, a crear 500.000 empleos verdes. Esto espero que sea... Espero que sigui pel mig millor de feines verdes i no perquè no m'ha sortit la fotuda paraula. A ver si es posible que la próxima cumbre del clima nos coja con un gobierno que se pone a trabajar en uno de los retos más importantes que tenemos por delante, la reindustrialización de nuestro país, pero una reindustrialización verde que consiga fijar a la gente en el territorio, que consiga generar empleo aquí, que consiga garantizar que nuestros jóvenes más preparados no tienen que irse fuera para inventar fuera, para patentar fuera, para desarrollar proyectos fuera, que los podemos retener aquí generando riqueza así, aquí, y que para eso no hace... Ya digo así, ya es que se me mezcla y lo meto ahora en valenciano. Y que para eso garantizamos... No que a la gente le desarrollamos, no que a la gente le regalamos libros de autoayuda diciéndole a la gente que es que hay que emprender y que hay que tener actitud positiva, sino que damos un paso adelante para que el primero que emprenda sea el Estado español, para que el Estado cuide en primer lugar el mercado interno, para que el Estado cuide una política de industrialización verde, para que el Estado haga una alianza público-privada para movilizar capital, no para ser punteros en las cañas baratas, en el trabajo barato, en la mala regulación medioambiental o la especulación inmobiliaria, sino para ser punteros en la economía del conocimiento, en la transición ecológica, en un salto adelante que diversifique nuestra economía y que asegure que si viene otra crisis nos coge con los deberes hechos y garantizando que nos coge con una estrategia de país, que no sea el sálvese quien pueda, que no sea recortar a la gente de siempre, que no sea apretar más a las familias trabajadoras. Y el siguiente... Y el segundo reto, lo decía Mónica un día en una formulación que me gustó mucho. Unir a la gente que se preocupa por no llegar a fin de mes y a la gente que se preocupa por el fin del planeta. Garantizar que sí es verdad que si aproxima una recesión económica no nos coge en bucle, no nos coge repitiendo elecciones y no nos coge con la gente desprotegida. Ayer hacía una entrevista en Telemadrid y me preguntaban en Telemadrid si, claro, ¿cómo íbamos a desarrollar todas estas medidas si precisamente venía una crisis? Es precisamente porque viene una crisis por la que hay que parar la mano de los recortes, porque los últimos recortes solo sirvieron para empobrecer más a la gente. Precisamente si viene una crisis hay que fortalecer el mercado interno, hay que reconstruir el estado de bienestar, hay que garantizar la renta disponible de las familias, hay que terminar con la reforma laboral para volver a recuperar el derecho a tener derechos en los puestos de trabajo, la negociación colectiva y la recuperación salarial como único mecanismo para mantener y estimular el consumo y proteger la economía de nuestro país. La política de los recortes es injusta, es absurda, nos hace sufrir mucho y nos hace sufrir en vano. Precisamente si vienen mal dadas, ahora es cuando más que nunca necesitamos un gobierno valiente que proteja a la gente, que proteja nuestra economía y que desarrolle los sectores que pueden generar más empleo y más riqueza en el futuro. Y acabo. Acaba de començar aquesta campanya i ja ens estan dient que hem d'estar cansats, que ens hem de rendir, que al final els mateixos tornaran a fer el mateix i que, per tant, nosaltres hauríem d'estar amb un altre ànim, hauríem d'estar resignats a que, bueno, doncs les mateixes opcions del bloqueig tornaran a tenir els mateixos resultats i, per tant, tornarà a mantenir-nos el mateix bloqueig. Jo això ja ho he viscut. Jo això ho vaig viure a les eleccions de Madrid. Una setmana abans de les eleccions, les enquestes ens estaven donant un 7% a l'Assemblea de Madrid. Van treure un 15%. I, per tant, jo demanaria prudència. I demanaria prudència perquè hi ha una cosa que està corrent de boca en boca i que és una cosa de sentit comú. Si no volem que tornin a fer el mateix, no es pot votar el mateix. Si volem un resultat diferent, s'ha de votar diferent. I sé que hi ha molta gent que està molt cansada. Sé que hi ha molta gent que està decebuda. Però nosaltres no som del que ens rendim. I aquí ho sabeu bé. Ho recordava abans Mònica.
Heu estat molt de temps, heu estat molt anys i moltes vegades molt sols i molt soles defensant el que era evident o el que era de sentit comú i potser arribant a casa cansats a la nit dient ostres, però què més caldrà perquè les coses que són de sentit comú, perquè les coses que són evidents arribin a ser majoria política i arriben a ser un govern. Ho sabeu molt bé, veig aquí a Mireia, a Mònica, que ho ha dit moltes vegades, Joan, molts dels companys que ho han dit tantes i tantes vegades, que heu denunciat la corrupció, que us he quedat sols, que us les han fet de tots els colors, que heu aguantat, que vau aguantar i que ara, orgulloses i orgullosos, esteu al capdavant de governs valents, de governs amb sensibilitat social, de governs amb sensibilitat pel territori, de governs que serveixen al poble. Nosaltres i vosaltres, nosaltres no som de la gent que ens rendim, no som de la gent que ens cansem, i tenim una setmana, i durant aquesta setmana ja estem pujant, perquè el que estem dient és evident i perquè ho sap tothom. És evident que cal una alternativa política per posar el govern al servei de la gent. És evident que cal el desbloqueig i és evident que cal un grup parlamentari fort, sensible, valent, pragmàtic i amb sentit comú, com perquè el proper govern a Espanya sigui un proper, sigui un govern que respecti a la gent, que faci polítiques al servei del poble i que respecti també el País Valencià. Serà un orgull compartir, i serà una de les coses que més m'agradaran del proper grup parlamentari, compartir grup amb una persona a la que he passat molt de temps. Buscaven sempre qualsevol excusa per trobar-nos pels passadissos i xerrar o fer un cafè, saludar-nos, com va el dia. Serà un orgull compartir un grup parlamentari amb una persona que durant molt de temps ha sigut un faro, una referència de com la firmesa en els principis i el pragmatisme i el sentit comú per aplicar-los ha brillat moltes vegades molt sol allà dalt al Congrés, i que ara ho farà dins d'un grup federal, amb fraternitat, amb respecte a les diversitats, però que sabem que anem molt lluny. Ara, a desbloquejar i a conquerir un govern al servei de la gent. I més endavant, a obrir una etapa política nova en el futur d'aquest país. Moltíssimes gràcies, companys i companyes. Molta sort amb la campanya. Molta sort en aquesta setmana que us queda. Us deixo amb el company, amb l'amic Joan Baldoví. Molt bon dia, molt bon dia. La veritat és que estic, emocionat de veure l'entusiasme que hi ha ací. En primer lloc, em permetreu agrair-li a Íñigo el respecte que sempre demostra per esta terra, pel nostre país, el respecte que demostra per la nostra llengua, el respecte que demostra... el respecte que demostra pels nostres poetes, per Vicent Andrés. Permeteu que comence en una cosa que no té res que veure en la política, que té que veure en la vida i que ha passat així. Jo, quan estàs ahí tant de rato, mires les cares, mires a la gent i de vegades passen coses precioses. Mentre Íñigo parlava de Vicent Andrés Estellés, un ratet abans, un ratet després, ací en esta sala una parelleta s'ha pegat un bes preciós. Heu aplaudit per tot, aplaudiu per aquesta parella, aplaudiu per aquest cant a l'amor en un lloc polític. No miraré on estar. Bé, i en segon lloc,
com que avui esteu molt receptius, vos vaig a fer una pregunta, però teniu que contestar tot el contrari del que vos diga el vostre sentit comú. És una suggerència que em va fer ahir el meu amic Jordi Sebastià, que estava per ahir assentat, i que em va dir, diu, hi ha alguna cosa millor que votar a Compromís? I vosaltres direu, no, per si no n'haureu vingut avui, sí. Pues la resposta és sí, hi ha una cosa millor que votar a Compromís. Votar a més Compromís i a més país. La nit electoral estàvem exultants. Alguns d'aquestes nits electorals, els que venim de nits electorals on anem a dormir, en fi, amb mala cara, la nit electoral en el País Valencià va ser una nit alegre. Havíem guanyat, l'esquerra havia guanyat les eleccions així, al país, i s'havia guanyat també allà a Madrid. Hi havia possibilitat de repetir una majoria progressista així i una majoria progressista allà. I així començaren a fer la faena. Però com es fa la faena? En discreció. Assentant-se en una taula, parlant-se i mirant-se als ulls. I no per les xarxes socials, i no per les teles, i no pels diaris. A mi, mentre així anava tot sobre rodes, en els entrebancs que sempre n'hi ha en totes les negociacions. Allà a Madrid, els que teniu el costum, com jo, després de dinar, de pegar una becaeta en la 2, sempre hi ha reportatges d'animalets, que són molt terapèutics per adormir-se. Fins i tot, quan ixen eixes berrees de cèrvols en una gran cornamenta que acaben enganxant-se l'un contra l'altre. I a vegades han hagut lluites d'estes d'enganxar-se que l'un contra l'altre que han acabat morint l'un i l'altre, perquè eixes lluites no porten enlloc. I aquestes lluites porten on estem avui, a una repetició d'eleccions que ningú, i ho dic en castellà, en su sano juicio, volia i tenia ganes de que vinguera. En tots aquests mesos és evident que en tot això han hagut uns responsables, els dos cèrvols que es van enganxar i que al final l'únic que van aconseguir és que estigueren avui així, tornant-vos a demanar el vot. Hi havia uns beneficiaris. Heu vist la cara de satisfacció que fa Casado? Heu vist la cara de satisfacció que fa Abascal? No podem dir el mateix de Carlos Alberto. Carlos Alberto fa cara, en fi, de no anar al servici des de fa dies. O d'anar massa sovint. Bé, així acabarem fent el pacte. La primera vegada que fèrem el pacte així al nostre país, jo recordo a la dreta que parlava del pacte del Titanic. Se'n recordeu a Isabel Bonig en aquesta vehemència que la caracteritza? El pacte del Titanic no durarà. I Isabel estirarà 4 anys més en l'oposició així. 4 anys més. Qui ho anava a dir? Qui ho anava a dir? Dic que n'hi havia responsables i beneficiaris. Evidentment, ja ha dit qui té un somriure. Però també qui volia repetir eleccions. Qui era el beneficiari? Se'n recordeu quan el president de la COE dia que no passava res, que fóremos a eleccions? Claro, volia justament això, que la dreta pujara i que tinguérem menys possibilitats per treballar i fer el que estem fent així, en el govern de casa.
en els governs dels ajuntaments on governem, en el govern de la Generalitat. I evidentment hi havia uns perjudicats. N'hi ha uns perjudicats en aquesta repetició d'eleccions. I és que està tot paralitzat. És que després d'ahir destacarem en Benimaclet, obrint, i la meva filla diu, és que em volen pujar el preu del lloguer. Això està passant. I això no es fa perquè no hi ha un govern. És que així la sentència a la que he fet referència abans Íñigo, així té una sentència, i això passa perquè no hem derogat la reforma laboral. És que els nostres llauradors estan perdent hasta la camisa. A vegades veig a algun plorar serrant l'hort perquè diu ja no puc aguantar més, i no es fa política i no es fa res. I això són els verdaders perjudicats. I per suposat, els valencians i les valencianes. Perquè encara tenim un sistema de finançament que va a la contra. I no se fa res. I no se pensa fer res. I alguns seguixen votant-los. Jo, de veritat, en fi. I després hi haguem els perjudicats. Totes les persones de bona fe que eixa nit se'n van anar al llit contentes, pensant que hi hauria un govern progressista i que ara estan cabrejats, legítimament cabrejats, i alguns diuen no volem anar a votar perquè nosaltres ja vam votar. I havia que presentar-se a les eleccions. I nosaltres vam fer el que sabem fer. El que sabem fer és que tenim una certa edat i hem anat a aquella mili absolutament estèril, que no t'ensenyava res, que l'únic que t'ensenyava és a perdre el temps i que, si de sort feies alguna amistat, recorde que sempre volíem tindre la blanca. La blanca era una cartilla que te donaven el dia que t'enviaven a casa. I en la blanca ficaven una cosa. Com havien estat perdent el temps, ficava valor, se le supone. Però si estem parlant de la capacitat d'acordar, de la capacitat d'arribar a acords en gent diferent a nosaltres, a Compromís no se li supone la capacitat d'acordar. És reconeguda una vegada i una altra i una altra. Estic veient a Alejandro, a Reyes, a Inés, que vam ser... Nosaltres ja som fruit d'un acord que deu, en fi, Déu-n'hi-do el que ens costa de gestionar. Ens hem fet majors, cada vegada discutim menys. Però ve que ahir, dic a Inés, a Reyes i a Alejandro, i en ells vam fer un acord. Un acord la primera vegada que jo me'n vaig anar a Madrid. Jo vaig ser el diputat de Compromís Equo. Jo ho vaig ser molt a gust. Em va permetre conèixer gent honesta, treballadora, en idees. I mira que feren faena en un. Si n'haverem segut un grup parlamentari, no em puc imaginar on haverem arribat. I després això es va repetir amb ECO i amb altres partits, amb la Junta Aragonesista, en fi, amb Esper Melilla, més gent a la Primavera Europea, amb Jordi Sebastià, i ferem diputat a Jordi Sebastià, i poguerem tindre en una cooperativa diversa, fórem capaços de gestionar-ho, i de gestionar-ho molt bé, molt bé. I ara ens hem ajuntat i hem fet un acord. Jo sempre dic que és un acord en el qual la gent de Compromís ens sentim molt còmodes. No som confluència de ningú. De ningú. És un acord entre iguals, entre gent que sap respectar-se i complir els acords. I per tant, i vos ho dic, podem anar amb la cara ben alta i amb la satisfacció que hem fet un bon acord per a Más País, per a la Junta, per a Equo i per a Compromís. Un pacte que
probable no, segur que donarà un grup parlamentari que vos donarà grandes tardes de glòria a la gent d'este país. El que tinga el dinar al foc o que se n'hagi d'anar pot abandonar sense cap problema. Jo no ho faré molt llarguet, acabaré pronte, molt pronte. Jo m'he fixat en una cosa preciosa que ha passat avui ací i és un bes que s'ha donat una parella i que a mi, de veritat, m'ha ficat molt content. És una bona premonició, m'ha donat molt bon rotllo. Però també he vist que una persona, amb tot el respecte del món, amb tot el respecte del món entre el públic, ha alçat una executiva pancarta que ficava "Más país, más división". Jo, en tots els respectes, li diria a aquesta persona que ha alçat aquesta pancarta si els vots a una determinada força que així no ha obtingut representació en l'Ajuntament de València creaven divisió en l'esquerra o tenia tot el dret a presentar-se. Tenien, tenen i tindran tot el dret legítim a presentar-se, igual que ho tenim els demés a presentar-nos. Clar que sí, clar que sí. O la dreta en tres no ha arrebatat la Junta d'Andalusia després de vora 40 anys. O la dreta en tres no ha sigut capaç d'arrebatar a l'esquerra l'alcaldia de Madrid i de conservar la Comunitat de Madrid, la Comunitat de Múrcia, la Comunitat de Castella-La Manxa. En tres. Tots tenim el dret legítim a presentar-nos. I nosaltres no dividim. Compromís estem així des de molt antes de que vingueren alguns altres a presentar-se en tot el dret del món. Compromís, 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 compromís. Alguns, els que anàvem a la mili, ja estem en edat també de començar a tindre nets. Esta nit el meu net Manel ha dormit amb mi. Jo m'havia ficat el despertador, que m'he despertat abans perquè no tocara i no despertar-lo, i s'havia ficat a plorar i a les 6 del matí i la meva dona l'havia agitat entre els dos, al mig. Quan m'he despertat, li he vist la cara. I he pensat, per ell val la pena fer política. Per ell val la pena fer política. I fer política en quins termes? Què és el que volem fer allà a Compromís? Tenim quatre eixos fonamentals de la nostra campanya. Quatre eixos que van en funció també de la vida de Manel. Jo vull que Manel tinga una terra amable com la que hem tingut nosaltres per a viure. Jo vull que Manel puga tindre la possibilitat de treballar en tants i tants empleos que es pot generar amb una economia verda. Jo vull que el meu net Manel puga estar vivint en l'any 2050, tindrà 31 anys, la mateixa edat que té ara sa mare. I vull que el meu net Manel puga viure igual que està vivint la meva filla, que tinga un lloc amable per a viure tota la seva vida. Per tant, això és un primer eix nostre. Però si només cuidem la terra i no cuidem a les persones, algo està fallant. El segon eix nostre és cuidar a les persones. Cuidar a les persones com ho fa este govern del Botànic, ho ha dit Mònica.
com ho fan en educació, com ho fem en economia, com ho fem en medi ambient, els consellers i les conselleres de Compromís. Cuidar a les persones. Perquè si no cuidem a les persones, per què collons estem en política? Per què fem en política? Què fem? Jo vull que el meu net, Manel, i tots els manelers del món, i totes les Maries del món, i els Paus, i les Mireies, i les Aitanes, i els Vicents, tots aquests xiquets que estan per ahir, jo vull que tinguin garantits els drets que han costat tant i tant i tant d'arrencar. M'abuelo no tenia pensió. M'abuelo, quan era jove i tenia que anar al camp, li costava un camp. Costava un camp quan tu queia mal. Per tant, hem de garantir els drets. Jo no vull que el meu Manel treballi en un empleo precari que el puguin tirar si falla 3 o 4 dies perquè està mal. No vull que això li passi al meu net Manel. I per últim, i ara sí que estic acabant, tranquils. Ja ho sé, acabé. Acabé de seguida, l'autobús m'han dit. El meu net Manel i les Mirelletes, i les Maries, i les Aitanes, els nous valencianets i valencianetes que han vingut al món, han nascut no en un pa, han nascut en un deute. Quan la dreta diu que sap gestionar, quan la dreta que s'ha passat 20 anys governant així, i ara veus que els xiquets valencians i valencianes, quan naixen, porten un deute de 9.000 euros, cada un, baix del braç, el preguntes per què collons serveix que governi la dreta. No han fet res la dreta en 20 anys, només que augmentar el deute. Necessitem un finançament perquè l'any que ve, en els pressupostos que acabeu d'aprovar, la conselleria del deute no siga la primera conselleria, la que s'emporte més recursos en lloc de poder-los dedicar als xiquets, a les xiquetes, als ciutadans. Ahir Dèlfica, final. La política dels dos cèrvols enganxats és la política inútil, la que anteposa les sigles del partit al bé comú, la que anteposa la testosterona dels dos cèrvols envestint-se a la capacitat d'acords que alguns hem demostrat. La política inútil que es porta a noves eleccions, que ha jugat en el vot de les persones progressistes, en el vot de les persones decents. La política útil és la que sap acordar, la que sap gestionar, la que sap que així probablement no podrem pegar 1.000 passos endavant, però que si no peguem un pas endavant mai podrem pegar el segon pas. La política útil... és la que es posa al servei de la gent i no al servei dels líders. És la que es posa al servei de les persones. I nosaltres volem apel·lar a aquests 450.000 valencians i valencianes que van dipositar la confiança en Compromís en les autonòmiques. Nosaltres no els hem decebut. Hem sigut capaços d'acordar. Hem sigut capaços d'engegar un nou govern. Hem sigut capaços de caminar. A aquests valencians i valencianes, a aquests 270.000 valencians i valencianes que de bona fe, insistix, depositaren el seu vot allà per Madrid, en el PSOE o en Podemos, s'ha demostrat que votaren d'una manera inútil. I per això els demanem la seva confiança. I que no vinga Pedro diem-nos que no va acordar con la dreta. A Pedro ja no se'l creu. Ma mare dia una cosa que dia: dius més mentires que el parro. Jo no sé qui seria el parro, però devia ser una persona que dia més mentires que mentires. Pedro de vegades pareix Pedro i el lobo. Jo ho he dit antes, diu: sí, haremos una financiación. Dos dies després: no, no haremos una financiación.
Sí, ahora sí que va la financiación. Ahora no va la financiación, va de 4 años. No haremos un acuerdo con las derechas, pero lo primero que hago es, en el debate de investidura es, por favor, votadme derechas, por favor, votadme derechas. Fa això. Pareix Pedro i el Lobo, ja no mos el creguem. Per tant, amics, amigues, valencians, valencianes, ni un mes, ni un minut més sense un govern progressista. Ni un minut més sense un govern que regule els preus del lloguer. Ni un minut més sense un govern que abolisca, que derogue la reforma laboral. Ni un minut més sense un govern que ataque l'emergència climàtica, que aprove els pressupostos justos, que faça un nou finançament que siga just per als valencians i valencianes. El dia 10 eixim contents de casa, eixim pletòrics, eixim convençuts, eixim a omplir les urnes d'esperança, de somriure, de convicció de que som capaços de fer un grup parlamentari a Madrid que defengui els interessos d'esta terra i d'esta gent. Visca Compromís i visca el nostre país!